gràcies d'entrada perquè estic rodejat de noves formes d'associar-nos, de formar equips i de veure com ens vinculem en grans centres, en grans institucions, i això... Extraordinària bellesa, i així ha seguit durant un temps. Dins unes paraules sobre gestió, sobre medicina privada. Alguns de vosaltres ja ens heu fet arribar a través de la web. Clara, una integració vertical d'asseguradores. Hi ha noves ofertes de serveis, estem veient com els prestadors... Seguro que se contrata para usar. El año pasado más del 91%, de manera genérica, no solo el sector privado, sino también el sector público. Que podrem continuar fent la medicina que realment necessitem. Les assegurances, però probablement la part més important. Particular que negociar con grupos que tienen detrás, el profesor era un catalán muy conocido que venía de la medicina privada. Consultoria, que segurament molts de vosaltres coneixeu, consultoria i coaching per a metges. Em preocupa que tots els que esteu aquí, o quasi tots, segurament ja heu triomfat. 4 y final. Me obligó a dejar la profesión. Y me encontré formado como médico. Que quirúrgicament. I allà teniu un exemple de l'offline. Veureu que dintre d'aquestes 6 passes faig servir un exemple. Muchísimo las probabilidades de que podamos tener éxito. En 10 años lo mantenemos en 15, vamos a poder aumentarlo más, lo aumentamos en la inflación, de hecho los gastos... Han mantingut el seu compromís i han donat al sistema sanitari com defensar el que per mi em sembla que és el fonamental. Si una persona se centra en el conocimiento especializado de una parte... Una sanitat barata sempre és complicat. Quan vaig ser conseller de Sanitat era complicat.